competit contra un dels millors equips de la categoria. Ens han ficat per davant del marcador, que ens han pogut tancar, fer partit llarg, que era una mica el nostre pla de partit. Ja sabíem que ells tenen 3-4 jugadors doncs, amb dinàmica de primer equip, que venen doncs, amb un altre ritme. I bueno, és un bon punt, és un bon punt sumat i ja pensava en el Martí la setmana que ve. A casa i a primera catalana tots els partits costa moltíssim, tant si jugues contra el primer com si jugues contra l'últim, són partits que s'han de treballar moltíssim. A casa sempre diem que si no sumes de 3 no és un bon resultat i més portant la samarreta del Balaguer, però sí que és un equip que t'exigeix exigeix moltíssim, ja ha demostrat que doncs, porta ja 8-14 gols a favor i el fet de, bueno, de sumar un punt contra el Sabadell, doncs, si guanyem la setmana que ve, doncs, aquest punt serà millor. Nosaltres som nouvinguts a la primera catalana, les sensacions són molt bones. La setmana passada empatem contra Mollerussa, que és un candidat, el Sabadell és un altre candidat, empatem. No ens marquem cap objectiu, ens els marcarem doncs, quan hagi passat la primera volta, que llavors sí que es veurà, on està cada equip. Bé, doncs sabíem que veníem a un rival a un camp complicat, un rival que està molt ben treballat, que a més ha tingut la fortuna, o bueno, nosaltres hem estat desencertats a defensar una pilota parada i s'han posat per davant, això encara ha complicat més el partit. Ens ha costat trobar els espais, ho hem intentat fins al final, l'estratègia ens ha donat l'empat i és que fins al final ho hem intentat amb més ganes que en cert, potser. Jo crec que l'empat es pot donar. Jo penso que el meu equip ha fet mèrits per guanyar el partit, també penso que Balaguer ha tingut les seves opcions, podríem dir que sí, és un empat just. Doncs res, l'equip té ganes de seguir creixent, som un equip molt jove, hem de treballar perquè amb el pas de les jornades ens anem assentant a la categoria, que l'equip segueixi creixent, que els jugadors entenguin que han de competir al màxim sempre, cada pilota, cada jugada, i d'aquesta manera l'equip anirà assolint objectius col·lectius.